federació us dona la benvinguda a la segona jornada de rutines tècniques en categoria júnior. En aquesta sessió d'equips participarà el Club Natació Tarragó, Club Natació Granollers i Club Natació Calípoles. Actuarà com a jutge àrbitre Melanie Roverde, com a secretària Roser Pérez, al banc d'execució jutge 1 Núria Ayala, jutge 2 Pedro Maillo, jutge 3 Judit Forns, jutge 4 Judit Sitjar i jutge 5 Eva López. En el panell d'impressió, jutge 1 Judit Bordas, jutge 2 Meritxell Requena, jutge 3 Reyes Baena, jutge 4 Edith Comelles i jutge 5 Marina Obanell. I en el panell d'elements, jutge 1 Ione Serrano, jutge 2 Damià Palmer, jutge 3 Estela Rodríguez, jutge 4 Maria Teresa Obanell i jutge 5 Clara Maillo. Els recordem que les puntuacions anunciades no seran oficials fins que siguin firmades pel jutge àrbitre. Preparat l'equip 1. Han participat Mirela Pet, Catalina Catà, Noa Duran, Carolina González, Daniela Pardillos, Ia Ruiz, Lua Ruiz i Marta Sáenz de Pablo, del Club Natació Tarragó.
A continuació farem una prova de música.
Preparar l'equip 2.
La puntuació de l'equip 1 ha estat execució 21.400, impressió 20.300, dificultat 26.279, total 67.9797. Han participat Marina Andrés, Judit Calvo, Regina Casino, Irene Garrido, Clàudia Júlia, Valèria Parra, Clàudia Soler i Mireia González, del Club Natació Granollers. Preparat l'equip 3. Puntuació equip 2, execució 25.0000, impressió 23.7000,
Dificultat 31.0439. Total 79.7439. Han participat Maria Bofill, Carla Cervelló, Violeta Duran, Denise González, Claudia Guisado, Núria Martín Mora, Agata Romero i Anna Salaverría. Amb aquesta rutina donem per finalitzada la sessió d'equips tècnics. Delegats, sisplau, veniu a secretaria. Tampoc són tants. Puntuació de l'equip 3.
Execució 23.9000. Impressió 23.0000 i dificultat 30.10. Elements 30.1030. Total 77.0030.